Raquel Ricard, l'autora del mes del nostre club virtual Full de Lectura, ens convida a acostar-nos al gènere de ciència-ficció a través de la seva obra El ciutadà perfecte. Hola, sóc Raquel Ricard, autora del llibre que us proposem per a este proper club de lectura de Full. La novel·la és El ciutadà perfecte, una novel·la de ciència-ficció, i amb això no voldria espantar-vos perquè trobo que té molts components que la fan atractiva, hi ha un cert misteri, hi ha una trama que seguir i n'hi ha molts interrogants i moltes propostes, no?, com per poder pensar i reflexionar sobre el món en el que vivim i al qual ens encaminem. Espero que participeu, que ho passeu bé i ja en xerrarem.